Encreuar el llindar de la portalada de la casa del pintor, ens endinsem en l'univers màgic i singular d'un col·leccionista apassionat, Joan Abelló. Al llarg dels seus 86 anys de vida va atresorar milers de peces, obres d'art i objectes de tota mena que guardava a la casa on va néixer i que va anar ampliant en comprar les vivendes annexes amb l'objectiu d'encabir la seva col·lecció. D'entre els gairebé 10.000 objectes registrats al fons del Museu Abelló, trobem col·leccions diverses i originals que ens apropen a la figura del mestre molletà. A la sala femenina, situada al soterrani de la casa, trobem una col·lecció molt singular formada per agulles de barret. Tal com solia explicar Joan Abelló, aquesta col·lecció, a diferència de totes les altres, en lloc d'augmentar, disminuïa, ja que ell mateix regalava les millors agulles a amics i coneguts amb motiu d'aniversaris o noces. Tot i això, se'n conserven un bon nombre, unes 300 agulles de barret d'una gran varietat de formes, estils i materials: flors, libèl·lules, filigranes, lluentons, perles. La col·lecció de vidre és una de les més copioses dins la col·lecció Abelló. La majoria d'exemplars els trobem a les vitrines del soterrani, com les peces esmaltades del reconegut vidrier català Josep Maria Gol o les de Genís Cirera, un altre dels grans noms del vidre a Catalunya. També en destaquen les peces de vidre francès d'Art Nouveau, com les dels artesans del vidre Legras, Henri Quenville, o les procedents de la famosa Escola de Nancy, de la qual es conserven obres d'algun dels seus principals exponents, com Émile Gallé, o aquesta original peça de vidre bufat i metall dels germans Dom amb la col·laboració de Louis Majorel. Del modernisme alemany, el Jugendstil, comptem amb diverses peces de la famosa fàbrica Württembergische Metallwarenfabrik, que combinen magistralment el metall i el vidre. També crida l'atenció una vitrina plena de peixos de cristall de Murano, molt populars a totes les llars de mitjans del segle XX. Joan Abelló també es va interessar per les joguines. D'entre el centenar que va arribar a col·leccionar, hi trobem arlequins i pallassos, nines de porcellana, autòmats, joguines populars, titelles, postals i un parell d'avions de llauna fets pel germà de l'artista, Andreu Abelló, que seguí l'ofici de llauner del pare. No podem abandonar la casa del pintor sense passar per la sala de la tauromàquia, on es conserva una divertida col·lecció d'escultures i figuretes de braus i cartells antics de corrides de l'època. Tot això és només una petita mostra del que s'amaga a la casa del pintor, un espai eclèctic i sorprenent, farcit d'objectes, pintures, escultures, catifes, fotografies, ventalls, col·leccions d'art negre, indumentària o ceràmica.